Buenos días. A ver, vamos a poner esto por aquí. Muy buenos días. Bueno, pues una mañana más aquí en San Miguel de los Reyes, dedicada en general, si me lo permitís todos, a entre todos, nunca mejor dicho, y valga la redundancia, a procurar que la lectura sea uno de nuestros hábitos de conducta, una de nuestras pautas de funcionamiento. Yo diría incluso, Pascual, una de nuestras... que se perciba nuestra forma de vida a partir de nuestra capacidad de leer, de nuestra lectura, de nuestro interés, de nuestra inquietud por conocer más allá de lo inmediato algo que muchas veces nos lo transporta, o nos lo puede hacer de embajador los libros en general. Ese es el sentido y el objetivo de este ciclo de lectura al que hoy le ponemos un broche bajo mi punto de vista de honor. Está con nosotros Ramón Ferrer, el presidente de la Academia Valenciana de la Lengua, que en este ciclo 2013, bajo su presidencia, ha querido participar directamente, muy directamente. Está con nosotros Pascual Alapont, escritor al que ahora vais a tener una vez más la oportunidad de escuchar y por lo tanto tener una vez más un encuentro con aquellas personas que, como vosotros, hace muchos años tuvieron la inquietud de transformar sus pensamientos, sus percepciones, sus ideas en algo, en un texto escrito que luego, como digo, a través del soporte, ahora no solo el tradicional del libro, puede llegar hasta tantas y tantas otras percepciones, en este caso hasta todos vosotros, y engendrar en muchos de vosotros, que es nuestro propósito y nuestra ilusión, esas voluntades y esas vocaciones por escribir. Que sepáis que cualquiera de vosotros lo puede hacer, que está al alcance de todos nosotros, porque todos nosotros tenemos sensaciones y percepciones, transformarlas en textos escritos de muchas y distintas maneras. Hablábamos aquí en su día con Carlos Marzal también de las máximas, de los aforismos, de transformar esos pensamientos breves también en pautas de escritura. Así que felicitar a todos los que han participado en el ciclo 2013. Ha habido participación mucha, importante, de vuestros profesores, participación por tanto de docentes, participación de escritores. Felicitar a todo el equipo de la Dirección General de la Consellería, que ha labrado y fraguado este último ciclo, el del 2013, y que ha impulsado y conseguido finalmente que más de 3.000 alumnos, quiero recordar, hayan pasado este año por este excepcional año de fomento y de promoción de la lectura. Ese es el propósito. No quiero sino agradecer a Pascual, agradecer a Ramón que esta mañana estén con nosotros. Lo que venís fundamentalmente es a escucharlos a ellos y a tener esa experiencia vital que de verdad me hubiera gustado a mí haberla tenido de joven, como la estáis teniendo vosotros, de tener al alcance de vuestras inquietudes la posibilidad de conocer a un escritor directamente, un escritor afamado, para hacer o no coincidir esas percepciones que muchos de vosotros ya tenéis, aunque muchas veces la timidez os impide hacerla ver a los demás, las sensaciones, las inquietudes de poder transformar todo eso que os preocupa o que os entusiasma, que os alegra, que os entristece, en textos escritos que luego puedan ser disfrutados, que puedan comunicar ese conocimiento vuestro al resto. Yo os voy a dejar con Ramón y con Pascual. A Pascual luego le podréis hacer las preguntas que creáis conveniente. Y yo recuerdo en algunas ocasiones Ramón, tú me corregirás, yo creo que es un libro se llama precisamente
La aventura de leer. Es un libro de Pedro Laín Entralgo que os recomiendo a todos, también a los docentes, si alguno no lo ha leído. Y en ese libro yo creo que él parafrasea a Quevedo, creo recordar que era Quevedo, y dice que leer es como escuchar con los ojos. Así que la primera lectura que vamos a tener hoy va a ser poder escuchar más tarde, después de que Ramón nos diga algunas palabras, poder escuchar a Pascual va a ser será una forma también de leer. Gracias a todos y muy buenos días. Ramón. Ramón Ferrer, presidente de la Academia Valenciana de la Lengua, tiene la palabra. Molt bon dia a tots. És la primera vegada que tinc tant de públic. Com ja he aconseguit que m'aplaudiu, el millor seria que ja me callara i hauria triomfat. Ramón, el político soy yo. No, simplement donar-vos l'enhorabona i penseu una cosa, que és important l'etapa que esteu vivint ara. És una etapa que no la tornareu a tindre mai més. Heu tingut la sort de tindre una època en la que la formació cada dia és més bona. Els vostres professors cada dia estan més preparats, esteu ja en una situació on parleu una llengua, on parleu una altra, on podeu parlar una tercera. Un trilingüisme és important, un bilingüisme és important. Per què? Perquè estem en un món global. Demà, quan es comenceu a estudiar una carrera i després tingueu que exercir-la, no sabeu on la tindreu que fer. Per tant, n'hi ha que estar preparats. I aquesta preparació com ve? Ve des de la lectura. Des de la lectura de tots els àmbits, de totes les situacions, de tots els mitjos. Per tant, n'hi ha una cosa claríssima i és que any que pergueu ara, any que no torneu a recuperar. Si esteu ben preparats i aquesta preparació ve des de la lectura, podreu fer una carrera, podreu després determinar una sèrie d'activitats. I les activitats poden ser en Espanya, en l'estranger, on siga. Per tant, què vol dir? Preparació, i la preparació és lectura, lectura i lectura. Per tant, bromes a part, aprofiteu el temps que és perquè és important. Acabe dient que gràcies a la Biblioteca Valenciana, que ha permès que uns 3.000 estudiants hagin passat per ací, uns 40 col·legis, això vol dir una formació permanent. D'alguna manera, si algun dia vos recordeu que vau estar ací i que se vos va dir que estudiareu i que llegireu, mos ho agraireu. Moltes gràcies. Bueno, li donem la paraula a Pascual perquè és a qui hem vingut a sentir i moltes gràcies, Pascual, per estar ací. Hola, gràcies a tu, Marc, gràcies a les paraules de Ramon Ferrer i les paraules de Rafael Ripoll. Crec que, en fi, demostren entusiasme per la lectura, demostren compromís i amb vosaltres, amb la joventut, i en fi, jo no només faig que sumar-me a aquesta actitud. En fi, estic un poc, no sorprès, desconcertat, perquè no esperava entrar així a pèl, sense una presentació. No, tant se val, però, en fi, simplement
que em costa ja... Parlava Ramon de la... o no, parlava el secretari autonòmic, parlava de la timidesa i bueno, vosaltres segurament teniu moltes inquietuds però no les expresseu perquè sou ara tímids. No, això no es perd mai, jo continuo sent tímid i sobretot quan tinc un auditori tan florit com el que tinc davant, no? Jo sóc una persona que s'expressa a través sobretot de l'escriptura i a mi em resulta més difícil expressar-me parlant, no? Però bé, estic molt content de poder trobar-me amb tots vosaltres i participar de les vostres inquietuds. Sé que heu llegit algun llibre meu, encara que no n'hàgiu llegit de meus tampoc passaria res perquè podríem tindre una trobada interessant sobre el que és el món de la lectura i el món de l'escriptura. I res més, jo m'he dedicat durant... És curiós perquè estava un poc al principi... Clar, tenia dues persones al meu costat importants, no? El senyor polític que ens acaba de deixar i Ramon Ferrer, que va ser professor meu a la facultat de Geografia i Història, i em va donar classes de medieval i per a mi ha sigut una sorpresa, no sabia que em trobaria avui així i és com si estiguera examinant-me, no? Em trobo un poc així, dic, més en compte què dius, perquè si no el senyor Ramon Ferrer et pegarà una clatellada, no? Va treure molt bona nota, Bé, no sé si se'n recorda molt bé, però en tot cas li agraeix moltíssim la floreta i li agraeix la seva simpatia. Però bé, com dic, crec que tenim un ambient agradable, hem aconseguit aquesta premissa i el que m'agradaria és que continuarem així, que establim entre vosaltres i nosaltres un torn obert de paraules. Per tant, si li sembla bé a Marc, jo passaria la paraula a qui tinga ganes de fer alguna pregunta i a partir d'ahir establim això, un col·loqui. Us sembla? Ens sembla. Ara ve el moment en què algú que no siga tan tímid o tímida vulgui alçar la mà i dir va, que jo em llanço a fer la primera pregunta. Ahí? Molt bé, gràcies. Tenim així dos. No aplaudiu encara. Escolteu, igual fa una pregunta horrible, no l'aplaudiu. No se ho ha guanyat encara, per favor. Un moment. Una suggerència. Deixem tots els aplaudiments per a després, així no tenim més estona per a poder parlar. Moltes gràcies. Me llamo Moisés Pérez y vengo del Instituto de Sorriols. Y una pregunta, ¿te va a costar mucho hacer la obra Joan el Cendrós? Joan el Cendrós, res, no em va costar gens, ni una setmana. Jo diria que ni un dia, perquè de fet no és meua. No passa res, respon Joan... Ara, no, pot ser... Joan el Cendrós és una obra de teatre, és una versió del conte clàssic, no? És una versió de Carles Alberola i Roberto García, molt divertida, que van fer un muntatge per a públic adolescent i que va tindre molt d'èxit, no només com a lectura, sinó també damunt dels escenaris. Jo he treballat molts anys amb Carles Alberola i pot ser per això en algun punt, en algun paper ha aparegut el meu nom en col·laboració amb ell, però Joan el Cendrós és de Carles i de Roberto García. Més coses. Bon dia, em dic Ivan, vinc de l'IES Jaume II el Justo i en primer volia dir-li sincerament que el seu llibre El racó de Penèlope m'agrada moltíssim, és meravellós i moltes gràcies per escriure tan bé com escriu i fer-nos disfrutar com disfrutem. I en segona, m'agradaria saber per què fa tantes vegades referència a l'Odissea en el llibre. Gràcies a tu, en primer lloc per les apreciacions de la teua lectura. I bé, el racó de Penèlope fa moltes referències a l'Odissea perquè hi ha
com una doble lectura. En definitiva, més que l'Odissea en general, parlaria de Telèmac, del personatge de Telèmac, d'aquell que té la voluntat requerit pels déus, però també per ell mateix en aquest procés de maduresa que està sentint, d'eixir a trobar el seu pare, d'eixir en definitiva a trobar-se, a renunciar al món de la infantesa i convertir-se en un adult. Per a mi era una referència important perquè era en paral·lel la transformació que estava visquent el meu personatge. El personatge com li diuen? No, el meu personatge se m'ha anat el... Enric? Ah, Cinc, clar. I tant que se m'havia oblidat perquè és un nom molt peculiar. Cinc, que és un element químic, i per això, en fi, és tota una història. Ja sabeu que la peculiaritat del nom li dona també una singularitat al personatge. Volia establir aquest diàleg amb aquest element clàssic, perquè en definitiva per a mi el procés, ho comentava des amb els vostres professors en una trobada que hem tingut, el procés de transformació del món de la infantesa a la maduresa és una de les coses més bèsties que ens passen. És un procés que passa en totes les cultures. N'hi ha que tenen rites d'iniciació, però nosaltres també tenim la font de la tradició, dels llibres, del mestratge dels grans, i és un poc el que jo he volgut subratllar. Crec que és un llibre important, crec que és un llibre que heu de llegir, no el meu, que també, sinó l'Odissea, perquè és un dels llibres que estan en la tradició, estan en els fonaments de la nostra cultura. I bé, res més que això. Més coses? Jo vull explicar el per què el meu alumne ha preguntat de Joan Encendros. No m'ofés, És que estem llegint-lo a classe estos dies i ell enseguida ha relacionat el que estaves ahí pensant que tu eres l'autor perquè és el llibre que estava llegint a classe. Però això és una ironia, quasi. Jo puc explicar la teua ironia. Aquests personatges que tens ahí, aquesta forma que tens tu, en la teua vida actues igual que aquests personatges en aquesta mala llet que tenen. Sí, bueno, això em diu el meu productor, el Joan Fran de la Dependent, que és qui produeix habitualment les obres de teatre que he escrit, diu, tens una mala llet còsmica, no? Però jo crec que l'expressa més per escrit. No ho sé, a mi em costa, ja ho he dit en aquests auditoris, traure aquesta faceta de la meva personalitat. Però sí que és cert que quan el que he escrit beu moltíssim de la comèdia. He fet molts llibres i no només he fet comèdia, he fet L'infern de Marta o Plens de ràbia o Tota d'un glob, llibres que tenen un altre codi, però sí que la meva obra s'ha expressat sobretot a través de la comèdia. Per a mi és una cosa, no és ni més ni menys important, és una altra de les manifestacions humanes, és arribar al lector a través d'unes eines que m'he entrenat a conèixer. Jo no sé si estaven tant en mi, però sobretot les he treballat. En definitiva, el treball de la comèdia ve per moltes afinitats. Jo soc un gran lector d'autors com Sterne o com Perelman, en fi, la llista és interminable, però sempre m'ha seduït el cantó de la comèdia, però això també es treballa, i el treball del gag, de la contramàscara, de provocar aquestes situacions, aquestes dobles lectures que puguen tindre els personatges. En fi, m'he trobat còmode, però sobretot ha sigut un treball prolix, jo crec.
faig respostes massa llargues. Crec que m'hauria de llevar la jaqueta perquè em trobo encara encarcarat. Així. No. Més coses. Bon dia. Bon dia. Soc Sílvia del Col·legi Sant Pere Pasqual, que tenia curiositat per saber si vostè de xicotet va tindre una nòvia com en el llibre de Menjaré bollicaus per tu. Vaig tindre alguna... No sé si comentar-te, si respondre't, perquè m'han dit que això ho graven i ho exhibeixen després per YouTube, però en fi, com estem així en família i apenas hi ha càmeres, potser és un moment per a la confidència. És una pregunta molt recurrent que es fa als escriptors, si el que escriuen prové de la seva... En fi, d'alguna manera està empeltat en la seva biografia. Hi ha molts autors que diuen jo escric ficció i això no té res a veure amb mi, és una cosa que jo invento. Jo crec que això és impossible. Nosaltres som el que vivim, el que somniem i el que llegim, els escriptors. En això vull dir que hi ha el que hi ha dins de nosaltres, el que volem expressar i també el que ens ensenyen els nostres mestres, la tradició, l'enorme tradició literària que hi ha davant de nosaltres. Per tant, en això sí que crec que responc un poquet, de dir, sí que n'hi ha molt de mi, però tot això està transformat. I lògicament no pots agarrar una escena de la meva obra i dir, bueno, va succeir tal qual d'aquesta manera, pot ser excessiu. Hi ha sempre una transformació d'uns elements que tu jugues i que intentes dotar-los de subratllar-los o d'estirar-los per a provocar aquestes situacions més de comèdia o per buscar un subtext, alguna cosa que vulguis comunicar, no? I ara respondré també al que em preguntava. Em vaig veure una vegada en una situació així. Jo recordo que uns amics meus em van dir vine a la discoteca amb nosaltres i jo no anava a les discoteques, una persona asocial i tímida, però vaig anar a aquella discoteca i parlava un poc francès i aquells per a lligar van dir hi ha un grup de xiques i tu fes-te passar per francès. I jo, ingenu de mi, ho vaig fer, em vaig fer passar per francès i aquella xica em va començar a contar-me un drama, que estava embarassada, que havia tingut una criatura molt recentment, en fi, em va contar una història brutal i jo, per dins de mi, estava mort de la vergonya, dient, escolta, per què no li dius que tu no ets un francès i que, en fi, no l'enganyes? Perquè em sentia que l'estava enganyant. Però al mateix temps, desfer l'equívoc significava, en fi, fastidiar-la, no? I em vaig passar una hora escoltant-la fent com si intentava parlar un poc la llengua, però jo no conec... En fi, intentava papurrejar un poc entre el castellà i el francès i va ser una situació bastant incòmoda. Tot això que va succeir en una hora és un referent bibliogràfic que tu després adornes, transformes i et serveix per a crear una situació dramàtica o en un conflicte, en fi, com dia el personatge de Trigorin, en Chekhov, no sé si era en la Gavina o en l'Hort dels Cirerers, tant se val ara, els escriptors són com uns esclaus que estem permanentment obsedits per copsar les situacions que ens passen. Vegem una posta de sol i ens mirem quins colors s'aconsegueixen, com parla la gent. Jo vaig en l'autobús i sempre pare l'olé a veure com s'expressa la gent. Són coses que després són referents que després et poden servir, però lògicament, com dia, molt transformat.
I bueno, m'estendré per l'assumpte de les nòvies. Sé que estic fent una resposta molt llarga, però bé, ja vaig embalat. Vaig tenir una nòvia, no vaig tenir una nòvia, no, vaig tenir una xica que m'agradava quan jo tenia 12 anys i jo li volia dir que l'estimava, però no m'atrevia. I llavors vaig pensar de fer-li un poema, i li vaig escriure uns versos que vaig titular Oda a una cerda. Ho comento un poc tot això recordant el fil que comentàvem al principi de la timidesa i per què escrivim i totes aquestes coses. Jo en aquell moment vaig descobrir, primer que tot, us direu, escolta, com és que t'agradava tant aquella xica i li escriviries un poema que es dia Oda a una cerda? És un poc contradictori, no? Bé, per a mi va ser molt revelador, perquè en aquell moment va donar-me com una revelació de que jo podia arribar a través dels escrits on no m'atrevia a arribar de paraula, això era declarar-me, però al mateix temps em va revelar que jo a través dels escrits podia expressar tots els meus estats d'ànim. Vaig descobrir la meva ràbia, el meu neguit perquè aquella persona no em feia cas. I jo que pensava que volia escriure una història d'amor, vaig acabar escrivint una història de desamor. En fi, tots són referents, el que vull dir amb això. I em va revelar de propina una altra cosa, i és allò que deia el professor vostre de la ironia. Jo volia ser un escriptor seriós, jo volia expressar-me a través de la tragèdia, de contar grans coses, però sempre hi ha hagut com un posat, una mirada irònica, com un riure de mi mateix a través de les coses que jo feia. I per això he cultivat més aquesta faceta de la comèdia. Crec que per a un escriptor, quan li pregunten això, per què escriu? Jo crec que és important no perdre de vista que passa el temps i ho escriu perquè s'ha convertit un poc en escriptor. Publica llibres, no sap fer una altra cosa allà, però sempre hi ha aquesta passió per descobrir-nos a nosaltres mateixos, per a través de les paraules, dels textos que treballem, dels documents que llegim, per a entendre els problemes que volem tractar, un poc de comunicar-nos amb els lectors, amb nosaltres mateixos, en definitiva. En fi, això. He tingut alguna nòvia, sí. Més coses. Bon dia, soc Joan del Col·legi Sant Pere Pasqual, que com se't va ocorrir el títol de Menjaré bollicaos per tu i la trama? Per què se'm va acudir Menjaré bollicaos per tu? Sí, el títol. El títol. Bé, en realitat se'm va acudir Menjaré lingotins per tu, però com que el lingotín era un xocolate que no estava, en fi, no era molt popular entre molts, quan vam fer el consell amb l'editor, en fi, vam sotmetre el títol a qüestió entre tots, no era una marca que sonava moltíssim i els bollicaos expressava molt millor el que s'havia convertit en una referència general, no? Havia acabat incorporant-se al registre lingüístic i semàntic nostre, no? Com a sinònim d'una cosa, un bollicao era una persona de bon veure, guapa, i entonces això estava contingut en el títol, però també el Menjaré bollicaos per tu volia expressar el que representa l'estat d'ànim d'algú que està com frustrat i que a través del xocolate calma la seva desesperació. També era una picadeta d'ullet al que parlaven del món de la comèdia. A mi m'agrada que
estigui contingut en certa manera en el propi títol el caràcter d'allò que un va llegir. En fi, era un títol també, no ho puc negar, molt comercial, perquè tenia una sonoritat, creava sorpresa. En fi, per això es va triar. El títol, en definitiva, a mi l'editor m'ho dia, dic, bé, tu has escrit una obra, no d'esta en particular, de totes, tu has escrit una obra, però el 50% de l'obra es vendrà si hi ha un bon títol i una bona coberta. Per tant, no penses que tu és tan important. Hi ha tota una indústria comercial al voltant del llibre que també es preocupa per aquestes coses, per la presentació. Per a mi, ja dic, per a mi expressava una forma de comèdia i ràpidament tu podia llegir-ho i en concret el Menjaré bollicao s'ha llegit sobretot entre els adolescents, ja era una picada d'ullet per a aquest món. Més coses. Bon dia, soc Sergio del Col·legi Niño Jesús i volia saber si al llarg de l'any o al principi de l'any que ve vas a publicar algun llibre i de què va tractar. Sí, acabé de publicar un llibre també infantil o juvenil en aquesta ratlla que es diu La banda dels mitjos lladres, de fet acaba d'aparèixer, en castellà es dirà La xica de la banda i això és el que he fet. Ara estic treballant en una novel·la d'adults, en aquestes coses, compartiments estancs que fan les editorials de dividir la literatura, però sí, seria una obra per adults. Estic treballant en una obra, dic, en una novel·la, ja porta molts mesos treballant i crec que encara en queda bastant. També tenim un projecte d'una obra de teatre amb la companyia La Dependent, però en fi, estem encara en les beceroles, estem encara començant a treballar. Hola, soc Pau del Marítim i volia saber per què vas acabar al món de la literatura si, com has dit abans, vas estudiar a la Facultat d'Història. Gràcies. El professor Ramon Ferrer ja vos aconsellava que estudiareu molt i coses molt dúctils, molts idiomes, perquè Déu sap on i com acabareu el vostre devenir professional i acadèmic. Jo, en realitat, no volia estudiar geografia i història. Vaig estudiar geografia i història per circumstàncies. En realitat volia fer teatre. De fet, he fet teatre després. I el que passa és que vaig anar en 18 anys al meu pare i li vaig dir, mira, m'agradaria anar-me'n a l'Institut de Teatre de Barcelona i vull estudiar teatre. I ell va dir, teatre? Barcelona? Dic, no n'és, ni una cosa ni l'altra. No ho va prohibir. I jo crec que amb el temps li ho he agraït, perquè crec que jo amb 18 anys no sé si estava prou madur i potser m'hauria anat perfecte, però no ho sabem mai i Déu sap què hauria fet jo en aquella circumstància. El cas és que vaig estudiar geografia i història perquè era una carrera era una disciplina que sempre m'havia atret com a lector, sempre m'havien fascinat el món des que tenia 12 o 13 anys. Recordo que llegia llibres de les croades i, en fi, em fascinava tot aquell món. Després vaig descobrir que darrere d'allò hi havia una disciplina que anava més enllà dels reis i de les gestes bèl·liques i parlava també de la humanitat. I crec que em va ser molt útil el descobriment per al que ha sigut després la meva carrera com a escriptor, el conèixer la història de les societats, de la humanitat i també la metodologia que em va portar el treball en la facultat. Però jo vaig perseverar, paral·lelament em vaig matricular
en una acadèmia on fent estudis de teatre i vaig continuar el que jo volia fer. I paral·lelament també em dedicava a escriure. No sé, jo no trobo que han sigut camins molt dissemblants. Per a mi tot ha sumat. Crec que en la vida tot ha de sumar. Si no hagués estudiat geografia i història, ara mateix, per exemple, llegeix molts llibres de psicologia, de filosofia, perquè també m'agrada, en fi, tot el que comporta, tot el que està, el que és i representa l'home, tots els coneixements, totes les pulsions que hi ha al voltant de l'home. I m'agrada llegir coses que m'aporten coses, que em qüestionen coses. Si no hagués estudiat història, hauria estat molt content d'estudiar una altra carrera, però crec que la geografia i història, tot i que no he exercit professionalment en aquest camp, m'ha donat un bon fonament. En fi, m'hauria agradat aprofitar-la més, aprofitar més les lliçons del professor Ramon Ferrer, però estava també molt despistat en altres coses, tenia nòvies, en fi, havia de viure i les coses van anar mesclant-se. Buenas tardes, soy Reinaldo Núñez del IES Serpis y me gustaría saber en qué se inspiró para escribir el libro L'Infern de Marta. L'Infern de Marta. L'Infern de Marta és un llibre dur. He de fer un aclariment perquè algunes persones... L'Infern de Marta és una novel·la que tracta sobre violència de gènere, sobre maltractaments, en una parella jove, no? Això seria un poc el tema. He de dir una cosa, quan el vaig escriure, ja fa molts anys, farà ja més de 10 anys, no havia passat el succés lamentable de Marta del Castillo. El que passa és que, lamentablement, el problema de la violència de gènere ha engendrat moltes Martes, no? Allò va ser un encàrrec editorial. L'editorial em va dir, mira, detectem que en aquell moment es parlava molt de la violència de gènere, però es parlava sobretot en l'àmbit dels adults, no? Entre matrimonis, gent que ja tenia una relació, en fi, que tenien una certa edat, però començava a detectar-se que hi havia un comportament de violència entre la joventut i d'això no se'n parlava. L'editorial va fer aquesta aposta, va contactar amb el professor Vicente Garrido, que és un especialista en el tema i que va tutelar en certa manera també i em va ajudar molt en el procés de documentació de l'obra, i vam intentar fer un llibre, una novel·la. Jo soc un escriptor i podia fer una novel·la, però amb aquells ingredients vam intentar crear una història que poguera commoure el lector, els lectors, les lectores, i que poguera també representar fora una commoció, vull dir que a tots ens feia pensar, reflexionar sobre un tema que era terrorífic. Jo recordo que el professor Garrido em deia, mira, no tingues por d'exagerar perquè la realitat, desgraciadament, en aquest camp acabarà superant-te. I, efectivament, vegem que és una xacra social que costa encara molt d'erradicar, no? En fi, a vegades no saps per què et venen els llibres. Unes vegades naixen de tu mateix, de coses que vols contar, de coses que trobes quan tu vas creant moltes imatges, apuntant moltes carpetes de possibilitats d'obres, però a vegades et ve un encàrrec. Tot i ser un encàrrec, la veritat és que l'Infern de Marta va ser un dels projectes en què jo més em vaig involucrar i crec que ha sigut un dels projectes personals meus, més importants, sí. Més coses. Bon dia, soc Nerea de l'IES Serpis i m'agradaria preguntar-li que a quina edat va sentir el desig de ser escriptor. A quina edat vas tindre el desig de ser escriptor? Bé, segurament
quan com comentava la vostra companya, tenia 12 o 13 anys i començava a fer aquells poemes horribles. Recorda que també feia rimes als jugadors del València, com si fent una carrera de poeta molt maldestre, abominable, però en fi, van ser les primers impulsos per a fer coses. Jo passava molt de temps sol. Anava a classe a una escola fora del poble i damunt vivia en la carretera. La carretera per on passaven els cotxes, la carretera nacional, que avui en dia està desviada del meu poble, però que en aquell moment passaven els camions, etc. I per tant els meus pares no em deixaven molt, quan jo era menut, eixir al carrer. I no tenia, per tant, si anava a una escola fora i damunt no tenia els amics de colla de carrer, vaig passar molt de temps sol i vaig trobar molta amistat, en fi, un refugi en el món dels llibres. La meva mare va tindre, jo crec que la clarividència de regalar-me una col·lecció, ja crec que la col·lecció amable, on hi havia tots els títols dels clàssics juvenils, de Stevenson, de Doyle, hi havia coses de Poe, de Verne, estaven coses d'Alfons Daudet, les aventures de Tartarí de Tarascó, i a partir d'aquelles lectures va resultar tan fascinant entrar en aquells mons que d'alguna manera jo el que pretenia era emular, imitar aquelles persones que em feien gaudir tant. Per a mi és un procés natural. Recorde que també llegia coses de l'Agatha Christie i recorde que en 13 o 14 anys vaig començar una novel·la policíaca que no vaig poder acabar perquè no sabia com arreglar allò, i és com si un arquitecte s'haguera posat a fer una casa, no? Vaig trobar que abans de fer una casa s'havia d'estudiar com fer els plànols, no? I bé, un poc això és el procés natural que jo he seguit. M'agradava molt la lectura i per tant vaig trobar natural dedicar-me a escriure. Més coses? Bon dia, soc Alicia, vinguem del Col·legi Niño Jesús i m'agradaria saber si és feliç escrivint o a voltes es converteix en una obligació. És una pregunta molt interessant. Ja ho he dit un poc abans, però respondré també amb una... Això li ho preguntaren a un actor de l'Odin Teatret, un grup del nord d'Europa, crec que era noruec, que feia teatre experimental, un teatre molt compromès, molt interessant, artísticament molt destacat, i li van preguntar, bueno, vostè quan està creant, vostè què sent, en què pensa? I ell deia, jo faig molts esforços, deia aquell actor, un gran actor, deia, jo faig molts esforços per no mirar el rellotge. Per què? Perquè, com volem dir, he de dedicar-li unes hores al meu treball, no? Tinga ganes o no tinga ganes, és el que jo faig moltes vegades. Jo dic, a vegades necessito encadenar-me a la taula perquè el treball no... En fi, alguna vegada tens una inspiració, però com dia també, crec que el Miquel Àngel o el Picasso, la inspiració t'ha de trobar treballant. Els escriptors o qualsevol creador tenen un 10% d'inspiració, que dia crec que el Miquel Àngel, i un 90% de transpiració, de suor, de treball, de dedicar-li hores. I a vegades te ho passes, jo normalment em costa molt arrencar. Quan m'assec, intento deixar-me, com dia també el García Márquez, intento deixar-me sempre un punt interessant perquè a l'endemà tinga ganes de continuar treballant. Però això no passa sempre. I el que fa, al principi em costa molt entrar en matèria, però hi ha un moment que et sedueix, que et trobes, quan ja portes una hora i mitja treballant, comences a seduir-te pel que estàs fent i bueno, és molt gratificant. I després n'hi ha un moment que has de batallar per no mirar el rellotge, per dir, bueno, has de continuar peleant, este passatge no t'ix, però has de continuar insistint, buscant aquests referents, estudiant, documentant-te. En fi, és com qualsevol altre treball. Jo no li dono més importància que el treball que fa un forner o el treball que fa qualsevol altra persona.
Jo no sé si el treball d'un escriptor és important, segurament podria ser prescindible, no? Perquè ara com estem entrant en un món que no sabem cap a on se't porta, no sabem si el treball d'un escriptor pot ser prescindible, però és el cas que en 3.000 anys sempre la societat ha necessitat dels escriptors, ha necessitat de la catarsi, de que els conten històries en què es puguen identificar, en què es puguen trobar els seus conflictes, en què puguen aprendre, que puguen mostrar-se. Per tant, jo crec que en la societat és un treball com un més, és un treball jo crec que necessari i jo intento fer-lo amb la millor dedicació. Més coses? Bon dia, soc Neus de l'IES Marítim i m'agradaria saber en què et vas inspirar per a crear els personatges de Manel i Frederic en els llibres de No siguis bajoca, Cagadeix de por... Sí, ho comentava des quan estava en la trobada que hem tingut amb els vostres professors. És un llibre que a mi em va sorprendre. Jo volia escriure un altre llibre. Si recordeu l'anècdota, en No siguis bajoca, en el primer capítol hi ha una escena en què el pare, hi ha 3 generacions, està l'avi, el pare i el xiquet, no? I hi ha una discussió i el pare envia al iaio i al xiquet, els castiga i els envia a la seva habitació. A partir d'aquell moment, jo en aquell moment estava treballant molt sobre el món de la rondallística. Enric Valor era una persona que idolatrava, llegia totes les seves coses, però també tota la rondallística tradicional i les mil i una nits, en fi, m'atreia el món de la faula, no? I volia que a partir d'aquest moment l'avi Frederic li contara històries al seu net d'una manera tradicional. El que havia creat és un envoltori diferent. Però, clar, la relació que s'establia en el primer capítol entre el Frederic, l'avi Frederic i el net va ser tan particular que vaig pensar que allí hi havia... l'obra que havia de contar era eixa. La història era la relació molt entranyable i peculiar que s'establia entre el iaio i el net, on eren pràcticament 2 col·legues, no? Jo llegia en aquell moment llibres, estan inspirats molt i vull fer, sempre faig menció d'això perquè crec que, com he dit abans, els llibres parlen de llibres, ens encomanem a una tradició, els escriptors, i la sèrie de No siguis bajoca està molt inspirada en els llibres de Le Petit Nicolas de Goscinny, que eren una colla d'estudiants dels anys 50 o 40 francesos, i és una lectura que vos recomano perquè és molt divertida. Goscinny és l'autor també del guió d'Astèrix, un personatge que vos resultarà més popular, i els llibres de la sèrie de Le Petit Nicolas són extraordinaris. Bé, doncs aquella lectura estava molt en mi i d'alguna manera va ser la font d'inspiració que va fer abandonar un projecte. Jo ja tenia arreplegades moltes rondalles, molts contes per a contar, però vaig aparcar aquell camí i em va conduir cap a un altre. A vegades els escriptors tenim aquestes sorpreses. Jo intento treballar, com us he dit abans, els plànols, els fonaments de la trama, de la relació dels personatges, construir-ho tot molt bé. Però moltes vegades cal també estar atent a la sorpresa, veure com s'expressen els propis personatges i què estan demanant. Més coses? Hola, soc Ernest de l'IES i volia preguntar-te si el teu paper en la literatura valenciana ha influït per a normalitzar l'ús del valencià. Gràcies. Sí, no problema. Em pregunta el vostre company si la meva aportació ha tingut un accent en la normalització de la nostra literatura. En fi, són paraules molt grans, ho dic jo. Jo soc un escriptor que utilitza la seva llengua mare per expressar-se. Jo, quan vaig néixer, no em vaig escolaritzar en valencià i vaig fer un procés d'aprenentatge de la meva pròpia llengua, perquè vaig entendre que si jo sentia en valencià, però si havia de treballar
fer literatura havia de conèixer les ferramentes en fi, les primeres ferramentes d'un escriptor, que són la llengua, i em vaig dedicar a immergir-me, a fer un procés d'autoimmersió i d'aprenentatge per dominar un poc els utensilis que jo havia de dedicar al meu treball. Jo he fet una aportació com centenars i com milers. Hem tingut la sort de que en els últims 30 anys primer van tindre alguns moments gloriosos. La nostra literatura és una literatura important, té en el passat grans escriptors que l'han representada molt dignament en el context, jo m'atreviria a dir que internacional, i després ha tingut molts dignes representants que en moments difícils també han fet un correu de la nostra llengua i amb una gran dignitat. El que s'ha produït en els últims 30 anys, jo crec que no sé si n'hi ha tan grans figures com hem tingut en el passat, però sí que una major democratització de l'escriptura. Molts escriptors escrivim en valencià i hem fet la nostra aportació del nostre granet d'arena. En fi, jo en soc un més. Sí que quan jo vaig començar a escriure, per exemple, no hi havia molta gent que escrivira per al món dels infants, dels joves, i potser és un accent on jo he tingut una particular aportació, però ja dic, molt discreta, i a mi m'agrada sentir-me part d'una col·lectivitat. És una motxilla molt gran pensar que tu ets el salvador de la pàtria. Jo crec que una llengua, una col·lectivitat, una societat es construeix amb la suma de tots els seus individus i ja està. I això és molt. Més coses. Tenim temps per a una última pregunta. Hola, em diuen Sabrina Grau. Som del IES Jaume II el Just i volia preguntar-li en el llibre de Racó de Penèlope per què es va triar el Perelló com a escenari de la història. Sí, em pregunta Sònia, crec que era, per què el Perelló, el poble del Perelló, que està així al costat, és el marc escenogràfic de la novel·la El racó de Penèlope. Bé, per a mi, jo no sol treballar, és curiós, perquè no sé per quina raó, però les meves obres no tenen un marc geogràfic, en el 70 o 80% de les meves obres, un marc geogràfic reconocible. No apareixen molts topònims, però sí que per a mi sempre és molt conegut. Les meves referències escenogràfiques sempre són molt conegudes o molt inventades. O jo he necessitat crear-me tota aquesta escenografia per a poder-la fer jo vívida, per a poder-la fer-la vívida al lector, jo primer me l'he de creure i he de veure en quin context es mouen els personatges. A mi no m'agrada parlar del meu poble, de Catarroja, perquè visc una història d'amor-odi estranya amb el meu poble. M'agradaria poder escriure la història de transformació que ha viscut Catarroja, que és un poble de l'Horta, i el procés crec que ahir hi ha una gran novel·la d'aquest procés d'humanització i deshumanització al mateix temps que ha viscut el meu poble, però no sóc capaç de fer-ho, pot ser perquè em falta un poc de distància, però al mateix temps el Perelló és un lloc que conec des que era menut. Estiuejaven els meus oncles allí i jo em deixava caure sempre que em convidaven, amb molt de gust, i sempre ha sigut un marc molt poderós. Per a mi tenia la virtut de que el sentia, que el coneixia molt bé, però al mateix temps podria tenir la distància d'escriptor, de no sentir-me massa involucrat.
lògicament també el racó de Penèlope, les circumstàncies, el fet que es buscara un determinat restaurant, és a dir, igual que quan un productor per a fer una pel·lícula busca uns marcs escenogràfics en el lloc on passarà l'acció, jo també vaig pensar que el Perelló, per a contar la història que havia de contar, aquell periple mariner i el trànsit de l'adolescència, de la infantesa a l'adolescència i a la maduresa, el Perelló em venia com anell al dit, no? I bé, per això el vaig utilitzar. Totes les referències, la gent que el coneixeu, moltes de les referències les coneixereu, el pont... Però és curiós com va passant el temps i a vegades les obres, en fi, perden aquesta actualitat. Jo parlaré molt del pont, és una circumstància important dins del conflicte dramàtic que s'estableix en l'obra, i el pont ara mateix porta 2 anys tancat i crec que no el tornaran a obrir, però bueno. Bé. Doncs moltes gràcies a totes i a tots. Gràcies a tots vosaltres, a tot l'alumnat que ha vingut durant tot aquest cicle. Moltes gràcies a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, al senyor Ramon Ferrer, la Generalitat, Rafael Ripoll, que ha estat ací, i per supost moltes gràcies als escriptors i escriptores i concretament avui a Pasqual Alapont per les seves paraules. Bé, jo simplement volia donar-vos també les gràcies a la Biblioteca Valenciana que ens ha acollit en un marc tan xulo, tan impressionant i que significa de tant de significat per als valencians com és Sant Miquel dels Reis, i moltes gràcies també a tots vosaltres per les vostres amables paraules i pel clima que ens ha permès tindre aquesta xerrada tan xula. Moltes gràcies.